Un petit gest diu molt de tu. Càritas Vision. Recomencem? Ara i aquí comença la tertúlia de la ràdio. Un repàs a l'actualitat amb les opinions dels nostres col·laboradors i opinòlegs. No t'ho perdis! Dimecres 24 de novembre, després de la ressaca de la Dana, passat per les Terres de l'Ebre, nosaltres no deixaríem perdre una oportunitat més per a fer tertúlia aquí a la ràdio, trucant al telèfon, ja sabeu, podeu participar si agafeu el telèfon i piqueu el 977-70-2144. Ara mateix estem en directe, són les 10:12 i avui, doncs, bueno, la Dana té ressaca i també té ressaca de bueno, problemes per arribar amb els tertulians. Per això avui som una tertúlia, doncs, bajo mínimos, però que es pot fer tertúlia igualment. En Pepe Damaso, bon dia, Pepe. Bon dia, bon dia. Què tal? Com t'ha afectat la Dana? A veure, la Dana, doncs, pues, sí, quatre goteres, quatre problemes de circulació pel poble, però, bueno, és el que toca en aquests casos. O sigui, veient el que ha passat pel Rodalies, doncs, pues, encara hem estat, bueno, de sort, no?, aquí en Posta, perquè si mires Santa Bàrbara, poblacions, Alcanar, es veu que ha tornat a tenir molts problemes, però, bueno, és el que hi ha, és el que toca. Bueno, el que toca, d'en Posta, de moment se salven totes les tormentes, Josep Maria Simó, el aquí també amb nosaltres. Bon dia, Josep Maria. Hola, molt bon dia a tothom. Què tal, com estem? Bé, bé. Com t'ha afectat a tu la Dana? No m'ha afectat gaire. A tu m'ha afectat que, bueno, que hem de ser responsables tots, que els, hem de netejar els desaigües de terrats i desaigües de patis. Ara i parles per experiència pròpia. Per experiència pròpia. Què ha passat? Mira que en teoria ho saps, però sempre t'oblides i a última hora se van passant i tens que anar... Va passant i al final... I al final tens que desaigüar. Per tant, el tema de l'aigua, l'aigua sempre busca sortir. I si no surt, a vegades perquè les persones no ho fem bé. Igual en barrancs que a les cases nostres. Sí, això que ha passat a Santa Bàrbara, per exemple, que allò és un barranc de tota la vida que hi està ben avisant tota la setmana de que hi hauria molta pluja i es veu que la gent, els veïns a correcuita, diuen que si els van avisar tard de treure els cotxes, perquè allò és un aparcament tot de la baixa, aquí al carrer, no? Bueno, estaven avisats, el Dana ja feia temps que es mencionava, no? Ja feia una setmana, com a mínim. Sí, però es veu que no esperes que sigui tant, o no ho sé. Ja el trauré demà, i sí. va passant, i el dia que t'enxampa, doncs t'enxampa. No, això és igual com els desaigües dels terrats, doncs, lo tinc que anar netejant, però sempre se va quedant, fins al moment que comença a ploure i diu, ui, mare de Déu, que tinc que anar a netejar-ho. En tot cas, molts carrers aquí a Amposta, molta gent també s'ha queixat, no?, que quan hi haguen aquest tipus de pluges, doncs, carrers inundats, no?, que no hi ha un remei encara perquè no passin aquestes coses. Per exemple, el carrer d'aquí del Palau Iker era una piscina, totalment durant la caiguda d'aigua. Bueno, però el problema del Palau Iker no és el Palau Iker, és més avall. Si te'n vas de cara a l'institut o te'n vas de cara a baix als carrers Itàlia, Holanda, Pavelló, Poliesportiu, tota la zona aquella, recollix tota l'aigua que baixa per aquí, al Lligallo, el carrer Sant Cristòfol, allò, era un riu. Bueno, però pensem que això de mica en mica pues, anirà buscant solucions, no?, i reparant. Passa que és un problema d'anys. Passa que encausar tota l'aigua de pluja en un moment determinat, un moment fort, és car, perquè s'han de fer uns grans desaigües. Sí. I llavors... Bueno, quant de grans? Qui ho sap? Home, en teoria, sí. En teoria se pot calcular. El que passa que aquí ha hagut un canvi que més o menys en Posta s'anava desaiguant perquè hi havia tant percent d'aigua que absorbia la terra, ha desaparegut, ha estat tot asfaltat i ara l'aigua corre a tota pastilla, per tant, s'han de fer grans desaigües en el futur, això està clar, perquè si no es pot encausar. Pavelló Firal,
al pavelló final, 1 d'octubre, sí. L'alcalde d'Amposta va penjar al seu Facebook doncs aquests aiguats, aquesta pluja, aquesta inundació que va patir. Vaig llegir textualment el que ha posat al seu Facebook. Diu que veient les imatges tenim clar que s'ha de prendre una decisió pel que fa al futur del pavelló Firal. És un espai que potser ja ha donat tot i que està patint moviments per la zona on està, que s'ha afonat més pels episodis més constants d'aigua i que té ja mig metre de desnivell entre una punta i l'altra i que les parets estan separant i l'estructura i que potser no té sentit invertir 300.000 o 400.000 euros en fer, entre cometes, remiendos. Segons l'alcalde, Jacobs, que la realitat et posa al lloc i que hagis de canviar la perspectiva i que repensis les decisions i fer una acció de responsabilitat. Paraules escrites, sí, de l'alcalde d'Amposta. Sí, però això, els tècnics són els que han de valorar-ho i per això l'Ajuntament pues, té recursos suficients com per a fer les valoracions. No, construir els girivecs és complicat perquè, bueno, és un terreny d'aigua molls i llavors el fonament, si es vol fer bé, és car. Llavors, possiblement els fonaments del pavelló de Fires són uns fonaments superficials, que això, en el canvi de nivell de l'aigua i el nivell freàtic, produeix assentaments. En canvi, per exemple, no sé si ha passat alguna cosa, o si hi ha alguna informació sobre el pavelló esportiu. No el tinc, de moment. Tenim una trucada. Bon dia. Bon dia. Bon dia. Amb qui parlem? Bon dia. Evaristo, què ens volies dir, Evaristo? Me sento que avui també em diràs que sóc pessimista, però ahir quan plovia vaig sortir pels carrers i, sí, claro... Una cosa, Evaristo, podries tancar la ràdio o allunyar-te una mica perquè ens rebota? Ja l'he tancat. Vale, perfecte, continua. Ja m'he donat compte. A veure, sortint una cosa, parlem dels pisos, de l'aigua esmaiament, que s'han de limpiar aquest lloc, també han de limpiar els carrers... També tenim un nivell de clavegueram pluvial deficitari. Ahir saltaven les tapes de les cloaques a molts de puestos perquè la capacitat no donava tant. Sabem que ve el canvi climàtic com està venint, s'hauria de preparar. De totes maneres, els ajuntaments que hi ha hagut diversos temps, totes aquestes coses s'han tingut que previndre-les, perquè Amposta s'està fent gran. I tot això s'ha de previndre. Un, quan se fa una casa... Prevenir si el dia de demà se pot fer un pis dalt o no es pot fer un pis dalt. No ha de fer una planta baixa després que no es pugui fer. I més un ajuntament ha de previndre lo gran que es fa aquí una ciutat ja de moment per a procurar ja fer totes les canalitzacions i tot perquè el dia no se tinguin que fer obres a més de les que estan. Per tant, se tindria que fer. Ara s'ha de fer, mos costarà molt més que quan se tenia que fer. Els pobles sempre se fan més grans i més situats on estem situats s'han de fer més grans. Per tant, s'ha de previndre tot el que ens vindrà, perquè això ara comença. Però jo crec que el canvi climàtic seguirà endavant i ens costarà molt entendre que hem de fer coses com el del Covid també, que ja diuen que havíem vençut el Covid i el Covid torna a estar aquí. No tenim la precaució que tenim i després ens tornem a retrobar. Doncs bé, en això dels aiguats ens trobem el mateix. S'ha de previndre. S'han de fer clavegueràms pluvials, s'han de fer més. Hi ha carrers que pareixen rius, però perquè no s'ha canalitzat l'aigua, perquè, per exemple, tota la que puja de Amposta de dalt, tota baixa aquí al camp de futbol, i això queda com un gran canal. Tot això s'ha de previndre. Una vegada ja es va fer un sumidero pel futbol, però per a mi que és poc, perquè tota l'aigua baixa aquí i fa cap al poliesportiu. I això també, quan s'hi va fer el poliesportiu, i tot això s'ha tingut que tenir en compte en aquell moment. No s'ha fet. I ara estem sofrint les conseqüències de lo que no es va fer bé i del canvi climàtic que ens està ajuntant tot. Moltes gràcies i un salut a tots. Moltes gràcies, Evaristo. Gràcies, Evaristo. Bueno, passa, com el que diu Evaristo és cert, però una cosa, els pobles fa Amposta, als anys 30 ja tenia 10.000 habitants, quasi bé. Eren pobles relativament grans. I el que has dit abans, els carrers eren de terra. I eren de terra. I per tant, bueno, d'alguna manera, quan se van començar a consolidar Amposta als anys 30, 40 o 50, el nivell econòmic d'Amposta era el que era. I llavors ha faltat una gran inversió en el tema de clavegueram. Hi ha el tema de cloaques, que es van fer fa 50 o 60 anys, es van fer les cloaques, però es van fer cloaques només per a les cloaques de les cases. I, per tant, el conjunt d'Amposta no en té.
Una altra cosa és Valletes, per exemple, que Valletes, no sé si hi ha hagut cap problema, però Valletes, que és un projecte de cap i de nou, ja té previst el desaigüe de les aigües negres o grises i el desaigüe de l'aigua plural. I a Valletes, en teoria, està resolt. Però hi ara, està el barranc aquell de Valletes, que sí. És el que fa cap, que bueno, ara està tot cobert i està tot tapat, i allò teòricament fa cap a el que és el parc dels Giribecs, allà baix, sí. No? Sí, sí. I, clar, això també deu ser una afluència d'aigües. Jo crec que el gran coll de botella, a part dels problemes de dins d'Amposta que hi ha, de que, perquè l'aigua surti, és els Giribecs, és el pont de Rodes, sí. Al passar l'autopista, sí, que allí s'ha de fer obres importants perquè l'aigua surti. I allí hi ha un tap que hi ha un passa el desaigüe per baix l'autopista. Allí estàs parlant amb estar a passa el centre de capacitació d'Andària. L'aigua anar en direcció al riu, sí, sí, i sí. Ha de passar l'autopista i passa per un sifó. Clar. I allí el sifó s'ha de fer de cap i de nou perquè és el gran tap que hi ha als Giribecs i fins que no resolgui allò difícilment se podrà resoldre el conjunt del Giribecs. I això fer cap estos aigües al canalet de la Ràpita o al canal, clar, hi ha aigües d'aquestes dels carrers que fan cap allí, sí. Al canalet de la Ràpita o al canal. No, però el canalet de la Ràpita, o sigui, el desaigüe d'Amposta passa per baix del canalet de la Ràpita. Per tant, aquí hi ha un problema allí d'infraestructura important i fins que no resolgui allò, jo crec que no resoldrà el tema dels Giribecs. I el tema dels Giribecs, si resol aquest punt, després a tot cas farà falta rebaixar algun desaigüe del carrer Sebastià Joan Arbó perquè recolli l'aigua. Sí. Però aquí és una inversió forta que s'ha de fer, i s'ha de fer perquè fa anys que s'hauria de fer. El que passa que els ajuntaments se'ls pot criticar, però bueno, tenen la capacitat econòmica que tenen. Sí, i hi ha prioritats, suposo, que primer fer una cosa, després fer una altra. O sigui... No, i l'altre problema que hi ha és que les grans obres que van soterranes són caríssimes i no es veuen. I no es veuen, sobretot això. Vinga, per que després no plogui, no ho veiéssim, no? També sí. Molt bé, doncs tema pluja. Avui, de moment, la pluja s'anirà despedint. En vindrà aquesta onada de fred, ara. També s'ha parlat del canvi climàtic. Jo, personalment, tormentes d'aquestes característiques sempre n'hagut. Jordi, un apunt que m'ho deixem de costat. Sí. Lo trabucador s'ha tornat a desmuntar. O sigui, que això és una de les parts també que... Ja no en sortirem. Així en que explicaven, sí. Que no saben fins a quin punt l'impacte que ha donat, perquè encara està cobert d'aigua. Claro. Però el trabucador ja és donar la sensació que ja ve acompanyat amb el titular de la tormenta. Sí. Cada vegada que veiem una petita llevantada, abans tenia que ser una forta llevantada, però ara es veu que només que bufa una mica el vent de llevant i tal, doncs ja... La pregunta és si estem encara... A temps d'arreglar-ho, o ja no n'hi ha, ja n'hi ha un compte enrere? Els tècnics, això és el que ho haurien d'alhora. Penso que sempre és a temps. El que passa és que quan més temps passa, més inversió necessites, més despesa, no? Sí. Llavors, quan més temps passarà, doncs més complicat serà de solucionar-ho. Les inversions a fer al trabucador són complicades. Per què són complicades? Perquè, per exemple, amb la Rigoberta aquesta, o com si digui, aquell mar natural que està al costat del Prat, s'està parlant tant... quan és un miniparc que ningú coneix, i el trabucador, que és un perill que està, que és el moment... Allí només en el barri del Prat, el Cornellà, són el triple de bots que els que tenim aquí en dos comarques. Fa anys que s'està demanant ajudes per al trabucador, sí. Fa molts anys, i ens han promès moltes ajudes, però s'estan apressurant més en arreglar o en fer titulars cap al parc natural de l'aeroport. Sí, que està condicionant l'ampliació de tot un aeroport. No res, ja estem parlant de 8 o 10 hectàrees, o no sé. Però que faig una crítica a tots els colors polítics, inclús als colors polítics més anticapitalistes, no? que sobretot tenen un ADN per la natura, etc. I em dóna la sensació que fiquen més el focus allí pel tema de què és la lluita contra el capitalisme perquè no s'ampliï l'aeroport, i aquí, que és una cosa que s'està enfonsant, que s'està eliminant, que s'està veient, que és patent, o sigui que no... I fan més oïdes sordes. Ja no te dic ja els capitalistes, no? Els perics, que aquests ja els hi dona igual ja tot, no? Sí, però aquests sectors anticapitalistes que tu dius són partidaris de deixar que la naturalesa funcione. I si tu deixes que la naturalesa funcione al Delta, doncs passen aquestes coses, que ara el fangar s'està omplint,
Sí. I en canvi aquí la part dreta s'està buidant. S'està tancant, s'està tancant. Però la naturalesa funciona perquè nosaltres l'estem pervertint. Una part sí i una altra perquè ja... Perquè llavors no és tanta naturalesa. Sí, però bueno, passa que el riu diuen que és com... Esquemàticament és com una manguera que es mou i el riu és el final de la manguera. Sí. I llavors hi ha moments que està cap a la dreta i hi ha moments que passa a l'esquerra, però això, en vez que una manguera és en segons, el riu és en anys. Tenim una trucada. Hola, bon dia. Hola, bon dia. Hola, amb qui parlem? Soc Enric Martí. Enric. Bon dia a tot. Què ens volies, sí. Enric? He entrat tard, però veig que va de catàstrofe, això, no? No? Depèn com va, que es va parlant, ja va parlant. Hem començat de la pluja. Catàstrofe tampoc no hem mencionat, no? No, sí, catàstrofe, però bé. He entrat que esteu dient que el coll de Botella lo tenim a l'autopista. Quants anys fa que està fet a l'autopista? Sí, bueno, sí, quants ajuntaments n'hi ha hagut, sí. Anys. Eh? Sí. Fa anys, molts anys. L'autopista, autovia, aquí baix. Sí. L'autovia, sí. I després va per allí van fer la tot això. I llavors, en tot aquest temps, no hem sigut capaços de resoldre-ho i han fet altres inversions que, maldita sigui la gràcia, maleïda sigui la gràcia, no ens donen cap tipus de benefici, sinó un manteniment costós. Hi ha coses que no les entenc, la veritat. Hi ha coses que no les entenc. Reclamem l'Huguet. L'Huguet, per què el tenim de reclamar? Si la naturalesa fa i desfà, i l'home fa pantanos. Tenim un moviment d'antitrasvasament i tot això que, bueno, pues, està vivint quasi que del record. O sigui, voleu dir que no tenim lo que... L'aigua d'Amposta, com és l'aigua d'Amposta? Una mica salobre, no? És que tenim hipertensió, tal. Els que han fet cases, que han deixat fer els xiribecs, pues los sòtanos... És que la humanitat estem fotent, i cuidado, per una part, desgraciadament, mos va bé, però per l'altra... I llavors, aquestes coses importants, pues, mos donen los opiàceos necessaris, la societat, i així anem. Mira el Canà. Avui he sentit parlar a l'alcalde i en aquell home també se faltava dir que li han tret tres queixals avui. Estan a punt d'executar el 90% de l'obra de l'1 de setembre que va desfer i avui a tornar-hi a començar. I l'any 18 també li van fotre una barrada forta a les pluges al municipi. Heu sentit molta cosa per les televisions nostres? Doncs pues, així anem. Doncs Enric, moltes gràcies per la teva aportació. Una abraçada. Que passis molt bé. Intentem que la tertúlia sigui punyent. Però el poble també està adormit, me cago en Satanàs, i potser em faré més enemics que amics. Però, xecs, aixequem una veu, mirem la identitat nostra, ni el sector primari, és que no mos va quasi que res, i, s'embargo, creixem. A base de què? Quin creixement? Quina qualitat de creixement? Una abraçada. Una abraçada, Enric. Vale, Enric. Saps que el que passa? Que ara n'estem parlant molt, com vam parlar del Canà fa 2 mesos, sí. Com parlem que s'inunda les zones giribecs, i després ho deixarem de parlar. Som en un dels carrers, però aquest d'aquí un mes o dos ja ens oblidem. Ens oblidem. És que inclús, a veure, a llarga vista, no? Molta gent ja ens estem oblidant que hi ha un volcà a la Palma. Sí. I està, i encara està. Ho estan dient tots els dies a totes les cadenes. Però, però mira-ho com ho veiem fa 2 mesos i mira com ho mirem ara. Ja ho mires que es veu com un espectacle. Sí. Estàs habituat. Sí, que a vegades també la societat, parlem dels polítics, però nosaltres com a societat també ens oblidem ràpid. És el que diu Enric, no? De seguida ens fiquen altres coses, altres inputs i a canviar. De totes formes, jo he de fer un apunt també al que comentava ell. Diu, sí, la zona de Giribecs és més inundable perquè és on percep, hi ha un rep tota l'aigua del poble, però és que ahir a la zona de Valletes també els constructors que en el seu moment van fer les construccions aquella en semisòtanos s'estaven ofegant, que dius, a veure senyor, els semisòtanos normalment si no tenen un bon desaigüe, o sigui, s'omplin sí o sí, llavors els habitatges que estan construïts a peu pla l'Almacén i tal, pues, no han patit tants de problemes, però jo sé que ahir, perquè ho vaig veure, que hi havia gent a la zona de Valletes, i mira que està alta la zona aquella, pues, desaiguant semisòtanos, perquè estan mig esfonsats. No, és el que diria, que quan no plou i estem tranquils, sí, no passa res. Tot bé. Sí. Algun dia pot ploure i pot passar. No es pensa. I llavors, si vol, vinga, va, doncs tirem endavant i en parlarem. Tenim una trucada. Hola, bon dia.
Bon dia, si es pot dir bon dia. Àngela Arges, sí. Què ens volies dir, Àngela? Escolta, ja sabé, eh? De què? De què? Ja t'he dit el que digues, home. Ah, no? Si no, hi ha moltes Àngeles al món, jo ja si t'identifiquen. Sí. Àngela, Àngela anònima, Àngela sense cognom, què ens volies dir? Ja, va. No, que és lamentable això de la Palma, que tinguin que ajudar-se entre ells i el govern no fa res perquè estan queixant-se tots els sants dies. És molt trist. Sin embargo, avui la senyora de la reina i el rei estirar a Suïssa i recibir-se tots els honores. Home, per l'amor de Déu, cuideu-vos també d'aquesta gent, pobra gent, que no tenen res ni per a menjar, com aquí que diu. Home, per favor, doneu-vos compte del que passa aquí a Espanya i no van anar seu allà. Van a fer alguna cosa per a Espanya. Què fan? Què fan? No res? Això, només volia dir això perquè és encendre. Molt bé, Àngela, doncs ara, mira, ara, menja, ara te veus una tila i continues no, escoltant la ràdio. No fa falta la tila. No? Un calmant, un calmant. Gràcies. Àngela, moltes gràcies, gràcies per trucar-nos. Vinga, bon dia a tots. Adéu, bon dia. Doncs és el tema, no? Suposo que també tothom quan té o és protagonista o estàs a un lloc on hi ha hagut una catàstrofe, volem ràpid les solucions, no? Sí. I la burocràcia és la molt lenta, a vegades és massa, que, no? És que, que això que han tret ara, bueno, d'una cosa de l'aigua amb on anem al foc, allí a la Palma, quina solució li dones ara? No es pot donar cap solució no perquè allò està en continu moviment i bueno, quan s'acabarà, si és que s'acaba d'aquí... I que no es podia predir ni res. Clar, és... Llavors, com se menja això? Home, previndre es podia pensar en anys. Clar, en anys, en un però cicle, no. En un cicle, però no es podia, igual podia passar com ha passat enguany, com s'ha pogut passar d'aquí 100 anys. Clar, i, clar, per tant, és molt difícil dir, bueno, pues, que no visqui ningú allí perquè un dia pot sortir el volcà. Bueno, és complicat. Igual però com pots, ara, aquell pot sortir un tornado i... O, sí. Pot, va. Ara, pues, ara el que s'ha de resoldre és que la gent pugui menjar, pugui dormir, pugui estar, salvar els mobles i després, quan això estigui, es podrà reconstruir. A veure, reconstruir el que faci que falta. Només fer projectes de construcció d'habitatge, de fer noves carreteres, perquè tindran que fer noves carreteres. Clar, és que perquè hi ha part de la isla que quedaran aïllades. El tema és absolutament criticable, sempre es pot fer més, però no és fàcil resoldre-ho. No és fàcil, no és fàcil. Canviem de tema perquè no és fàcil, doncs, la immersió lingüística. El Supremo ratifica la quota del 25% del castellà a les aules catalanes. Pel que es veu, la Generalitat denuncia un atac frontal al sistema educatiu i demana als centres que de moment no realitzin canvis en els seus plans lingüístics. Tot això ve el mateix dia que Esquerra Republicana ha pactat els pressupostos amb els socialistes, doncs fer aquesta immersió lingüística sí. Amb el món audiovisual. Sí. Quin cacau de llengües, no? És inaudit, és inaudit. Això ja fa anys que s'està, anys i panys que s'està manejant el tema lingüístic. I jo el que veig aquí és que els docents i els el mateix que quan parlem de la sanitat, que es veu que els jutges no parlen amb els metges per a resoldre i només dicten normes i històries, aquí veig que està passant el mateix. O sigui, estem judicialitzats i represaliats, perquè això és una represàlia que s'està prenent, contra tot el sistema que tenim tant de sanitat com d'ensenyament. Llavors, anem malament. Per què això? Però, bueno, és molt fàcil. O sigui, tot el que està quedant dins a la justícia, encara, o sigui, els tribunals suprems, constitucionals, tot això encara és l'oratge, el que queda del 77-78. Tot això és el que està quedant encara que no s'ha canviat. Ara estan intentant canviar alguna cosa, però bueno, després les decisions que estan prenent segueixen a la mateixa línia. O sigui, represàlia i tancar-nos el tema de l'ensenyament aquí a Catalunya, que el teníem prou encaminat en el tema de la immersió lingüística, però ara ens estan boicotejant tot el que hi havia. Després d'això també hem de tindre en compte que molts partits que han sortit d'aquí a Catalunya i que van néixer en la immersió lingüística i que han sigut els que han potenciat i han presentat les querelles i estan fent força perquè tot això se'n vagi a Norris, aquesta gent ara se'n dona en compte de que aquí no estan traient els vots
Los boig perquè han fet aquesta pressió, però bueno, ara ja estan sortint les fruits de les pressions que han fet. Ja estic parlant d'alguns partits que ara estan en vies de desaparèixer. Bueno, anem malament. Jo, home, no és bo esta sentència, no és sentència. La sentència es va fer a Catalunya, al Tribunal Superior de Catalunya, i el que ha fet el Suprem es diu, per tema, no sé quina justificació es fa, ho deixa igual. Jo crec que el tema és greu i s'ha de tindre en compte. Però hi ha un tema que aquí a Catalunya ens hem de replantejar, i és, han baixat la parla del català 500.000 persones. Sí, s'ha passat d'un 60% en els últims 10 anys. Sí. Per tant, hi ha un problema, i no estava al 25, per tant, tenim un problema de responsabilitat d'aquí, de com es replanteja, i veig en certa alívio que veig que ja comencen a haver debats a Catalunya, dient, ei, alguna cosa no ho fem bé, perquè hi ha un tant percent de la societat que abans parlava català i ara no parla. I que els mestres a l'escola, un tant percent elevadíssim dels mestres, se dirigeixen en castellà quan ho podrien fer català. Per què? I per què? Pues bueno, perquè, bueno, per això no és responsable de llavors de Madrid, ni dels tribunals. És un problema d'aquí. Però damunt que hi ha situacions que es veu que està en ple retrocés, damunt que t'intenten vendre al resto del jutjat, que t'intenten vendre de que, oh, és que el castellà aquí està molt perseguit, que, per favor, quan el que està en ple retrocés el català. Però una pregunta, perquè seguint el fil de Josep Maria Simó, no? És veritat, potser alguns fem aquí bé, perquè, clar, ho compares amb el País Basc, no? Com a comunitat autònoma així més paral·lela a Catalunya. El País Basc, l'euskera, era, des de fa uns anys, un dels idiomes més minoritaris, inclús, no? Molta gent ni se parla. Sí. Mm. Però, misteriosament, durant aquests últims anys, pareix que el número de gent que parla en euskera i que la gent ho aprèn a euskera a l'escola va creixent. I no estan fent tan bombo i platillo com potser fem aquí a Catalunya, amb el tema de l'idioma. I és perquè ells s'organitzen d'una manera diferent que la nostra. Escolta, aquí hi ha un tema de prestigis. El 77-78 que criticava Pepe Damaso... Mm. Van engegar el tema del català, la defensa del català. Qui va fer la defensa del català? Van fer els immigrants, perquè volien que els seus fills parlessin català, sí, per no ser de segona categoria. Per tant, hi havia un prestigi de parlar català, d'integrar-se a Catalunya. Ara hi ha un problema de que hi ha gent que retorna a parlar castellà. Per tant, algo no estem fent bé també des d'aquí. Jo? No, i lo fàcil és criticar, i jo estic d'acord. No. Les crítiques que li fessin mal a la justícia, i quan sentes parlar algun des de Castella, del català que diuen que Catalunya va contra el castellà, l'emprendries a Mossos perquè no és veritat. Però des d'aquí, algo no estem fent bé, i això la pregunta és aquesta, perquè al País Basc l'euskera a les escoles s'està aprenent ara més i a Catalunya no. Però també en uns percentatges super baixos. Vam entrevistar a Javi Forés, que presentava el llibre del decàleg irreverent de la llengua en defensa de la llengua catalana, i em van dir, no, és que les dades són les que són. A Catalunya, el català a les escoles va minguant, i al País Basc l'euskera va augmentant. I la diferència és que, el que dic, el català, la llengua catalana, si el Suprem ratifica, són titulars que surten de la premsa tant nacionalista com autònoma. I al País Basc no se sent parlar. I han anat picant pedra ells mateixos i estan on estan, pujant. I parlem de que, a més, és una llengua que ni és llatina, que és més difícil que aprendre el català. Sí. Alguna cosa fan bé ells i alguna cosa no estan fent bé. Les repressions que han hagut, per cert, d'alguns partits... I per què no hi ha repressions al País Basc? Perquè allí és una llengua que té poc pes, i aquí tenia molt de pes. Estem parlant del País Basc, eh? Sí, estem parlant del País Basc. Que el País Basc era el que estem vivint a Catalunya, ho han viscut ells, m'ho han multiplicat per 10. I ara no sé els percentatges dels que utilitzen el País Basc la llengua, o els que l'utilitzaven, però jo suposo que devia estar en un 90-10 o en un 95. Però està arribant al 30, eh? Bueno, està arribant al 30. D'una llengua pràcticament desapareguda. I llavors allí, doncs... Pues no pinta. Però ja veurem quan arribin al 50%. Però les començaran a posar pals a les rodes, que és el que han fet aquí. Però potser això és fer política, això és fer debat ficció també, no? Del que passa. Debat que és la realitat. O sigui, abans no n'hi havia i ha anat creixent, però bueno, ja veurem quan arribin a un punt que hi hagi algun partit que es comença a dir, ei, això ja no pot ser. I la pregunta és, i per què creus que hi ha partits que els interessa que el català no sigui una llengua majoritària a Catalunya?
Perquè és el que estàs dient tu, que hi ha unes persones que no volen que hi hagi una llengua majoritària en cada comunitat. D'una cosa me n'aniré a l'altra, però també fa referència a tot això. Tu vas veure l'entrevista de la senyora esta, no. Álvarez de Toledo, no, dia? No la vaig mirar. Quan hi van anar a col·locar el ping l'anillo, pues bueno, no mos va dir... bueno, en bones paraules, o sigui, sí, per què vull un pinglanillo, o sigui, en una xuleria, en una prepotència que dius, ostres, que no trencaré la tele, tio. O sigui, i esta senyora... Pepe, jo estic d'acord, bueno, amb tu, Álvarez de Toledo és inaguantable, però de Álvarez de Toledo hasta l'altre extrem hi ha un gran ventall de matisacions, i això és el que no s'ha treballat. I això és el que no s'ha treballat. I bueno, Álvarez de Toledo, jo crec que Álvarez de Toledo, no, el fondo defensa... Ho dic pel despreci que tenen, sí, però, a la llengua... A la sí, llengua, però jo crec que fem cas als polítics que fan més teatre i sí, maniobres que sí, no això, centrem a la situació. Escolta, no? dins... Bueno, polític ja no és polític. T'hauré dir un nom, els de Ciutadans van sortir boicotejant i en contra de la llengua catalana i de tot el català, sí, i van sortir a Catalunya com... Jo estic d'acord, però... Des de Ciutadans, el resto és el 80% de la societat catalana. I aquest 80% no s'entenen. I en el tema de la llengua, sí, hi ha consens i no hi ha manera de que parlin uns dels altres per la defensa en un programa comú en què tothom estigui d'acord. I llavors mos guiem, perquè ja va bé a un sector, en l'Álvarez de Toledo i en Ciutadans. Escolta, hi ha el resto de la societat que està a favor. Ho han demostrat Podem, el PSUC al seu moment. PSUC era un dels més... En contra? Defensors del català. Sí, I tota l'àrea metropolitana va sortir de l'entorn del PSUC, tot el tema de la defensa de la llengua catalana. I ara resulta que Junts per Catalunya... Catalunya Comú? Catalunya Comú quasi bé són uns traïdors al país. Clar, és que hem arribat a un nivell de debat i de sí. Sí, sí, sí. No, lo que dius tu, i de contradiccions, que això no pot ser. Què és el que no s'està fent bé? Què és clar, lo que no... Perquè hem d'obrir el diàleg, hem de participar. Catalunya en Comú, que ha sigut un de les claus de defensa del català, que es va imposar en els últims 40 anys, resulta que quasi bé és un traïdor a Catalunya. Home, no pot ser això. Crec que s'està utilitzant la llengua com a eina de política i de lluita, com un escut o una espasa. I la llengua no hauria de ser política, no hauria de ser un debat polític. Qualsevol llengua, eh? Des de los mayas al català, al castellà, a l'anglès. És una llengua que representa que és una eina cultural. Els polítics estan utilitzant aquesta avinentesa, estan utilitzant aquest confrontament, perquè si no fos per les denúncies que van fer certs partits polítics perquè havia un català o un castellà, aquí no s'hagués... El debat ara mateix no hagués existit. No, i el català... Era un debat que no existia, no, però que s'estava treballant només, molt bé des d'aquí... Només es de veure els debats que fan al Parlament, aquí a Catalunya, hasta ara, pues, quasi bé sempre, inclús els castellanoparlants i tal, que s'esforçaven a parlar en català dins del Parlament. Bueno, ara ja, jo suposo que ho fan per tocar els deixonses, no? Els de Vox i els de Ciutadans i en algunes vegades el del PP, per nassos el que fan és sempre parlar en castellà, sempre. Però és que el que passa és que no, dius, però bueno, li han cridat l'atenció per parlar en castellà? No, no. Bueno, no li poden cridar. Però ja està, però que és sí, intentar polititzar una cosa exacte, tan cultural com fent. És la llengua. I per què això? Perquè aquí es va arribar a uns nivells de català quan la immersió, importants, i tots aquests partits nacionalistes, constitucionalistes, pues, aquesta gent m'ho estan passant davant, m'ho estan superant, i ara ho estan boicotejant des de tots els punts. El problema que estan tenint a València i a les Balears també, quan la gent se va a les institucions, al metge o a presentar-se al lloc que sigui, per a fer, i parlen en català, los hi tanguen les portes. Això és inaudit. Jo diré una cosa, i ho dic per pròpia experiència. Jo soc castellanoparlant, perquè la meva mare és castellana, la meva llengua materna és castellana, he nascut a Barcelona i m'he criat a Barcelona, ciutat on més se parla en castellà. He estat en un any on ningú te mirava malament per parlar en català o en castellà. Jo era castellanoparlant. Jo venia, a més, que vam viure a Andalusia durant un temps quan jo era petit. Vaig arribar a Barcelona, continuant parlant en castellà, vaig entrar a l'escola i ara m'esteu sentint parlar en català i no... I l'he pres, i no hi ha cap problema, i ningú m'ha obligat, ni m'ha posat una pistola a la sien, ni res. El mateix sistema educatiu que jo he viscut, sí, han fet possible que jo ara mateix
estigui parlant en català, parli amb els meus amics en català i parli amb la meva família en català. I cap polític m'ha denunciat ni m'ha amenaçat ni res. Què vull dir amb això? Que mentre la política no ficava o com a, bueno, pues com a eina de lluita política o de distanciament entre societats, la llengua, aquí la llengua s'anava aprenent sense cap problema. Ara, de cop i volta, la política ha tocat la llengua i ara sí que hi ha uns, per mis santíssimos, d'això, sí. Jo ara parlaré en castellà o jo això parlaré en català i hem anat confrontant i el que ha fet és deixar l'aprenentatge de la llengua a l'escola en un segon pla i ens hem centrat més amb la lluita política Jo crec que els dos sectors radicals d'una part i l'altra són els que ho han provocat este... tu ets dolent perquè parles castellà i tu ets, o tu ets dolent perquè parles català. Sí. I jo crec que s'ha de trobar com hi havia fa 30 anys. Fa 30 anys no hi havia aquest debat, perquè hi havia un pacte entre totes les forces polítiques d'intentar consolidar el català. Vaig a dir en això que estem parlant, què és el que estem fent malament? Ojo, i no és la tasca meua valorar-ho, però bueno, sí que puc opinar, no? Jo veig que jo tinc nets, i tu també, José María, sí. I jo veig que quan agafen el mòbil o entren a internet, va, que posarem un compte, farem un no sé què, i posarem... Tot és en castellà, les plataformes que hi ha en català són mínimes. Jo penso que això és una de les coses que pot influir a que els xiquets, quan arriben al col·le i parlen el seu amiguet o tal, hòstia, has vist aquell joc del, que sé, del Mario o del no sé quin? I tots parlen en castellà. Te puc donar un exemple? Tu, al col·le, com parlaves? Hombre, eren mis tiempos... No, ara, pues ara, dels amics, o jo mateix. No, al col·le jo, per als amics, eren postí. Eren postí. Ja. Però anaves al cine, anàveu al cine alguna vegada? Home, alguna vegada, quan teníem pressupost, podíem anar al cine... Bueno, parlem dels 80, doncs. Sí, els 80... No, però anava una vegada, potser cada 15 dies al cine i tal. I ara, tots els dies, els crios tenen la possibilitat, sí. El meu fill mira la tele... però parla català. Bueno, i al col·le parla amb mi en català, amb la seva iaia, que és castellana, li parla en català i mira la tele i entén el castellà. Però és que al col·le surt al pati a jugar i quan parlen els seus amiguets, que és el problema que s'està denunciant, bueno, jo també ho estic mirant aquí des d'Amposta, claro, no? Que Amposta és diferent del que es viu a Barcelona. I allà, aquí se'ls comença a notar, però tu vas a Barcelona o Rodalies i allí això s'ha accentuat total, o sigui, segur que al pati de l'escola els crios quan estan jugant i parlen amb l'amic del joc aquell o no sé què, parlen... perquè parlen en castellà. Llavors, les plataformes, que és el lloc que ha anat dins el pressupost per a aquelles pel·lícules... Però que també parlen en català, els nens, eh? Jo no veig el meu fill parlant en castellà. A quin col·le va, el teu fill? A quin posta? Bueno, aquí 90-95% segur que parlen en català. Segur. Però que miren la tele, en castellà. Sí, perquè el meu fill mira la tele. Però l'amiguet que té del col·le, que el té al pati del col·legi, parla en català. Sí, no, claro. però que mirant la tele en castellà, i encara que tinc un amiguet que parli en castellà... Una cosa, com ara t'estàs passant, que la importància del 25% este famós és no res en comparació a l'esforç que es pot fer des de l'escola i des de la inversió de la Generalitat en cuentos i en... Què pot fer la Generalitat? Aquí vaig jo. I això és responsabilitat d'aquí. I en els 10 anys hem estat de vacances en este tema. Potser sí. Hem estat tan pendent del procés que ens hem oblidat de fer una estructura en català i els mitjans de comunicació. Sí. I oblidem-nos del 25% i que els mestres que diuen, per les enquestes que han fet, que un tant percent elevadíssim dels mestres parlen en castellà a l'escola. Sí. Pues que no parlen en castellà, que parlen en català, que és el que han de fer. Que hi ha llavors un 25% d'assignatures que es facin en castellà, bueno, pot tindre una importància relativa, però si el mestre contínuament parla en català, hi ha cuentos en català, hi ha les xarxes socials en català, home, i si a més se fa una política d'intentar prestigiar el català, no utilitzar el català per anar contra, que és el que han fet per desgràcia a sovint, igual com els castellans han fet l'espanyol contra el català. I aquí també... Això és l'error. I aquest és l'error que aquí també hem fet. Home, canviem la política. Perquè la llengua no ha de ser política. A patir la minoria. Jo vos diré una cosa. Jo estic orgullós que el meu fill, o jo, almenys com a mínim, entengui i parli dos idiomes. I tant. Ja està. I si en sap més... millor, partint del català i el castellà, que a diferència d'un noi de Madrid, potser el meu fill ja té un idioma més.
I amb això ja me sento orgullós, i ens tindríem que sentir orgullós en aquest sentit, no? Sí, sí. Per tant, hem de utilitzar el català, fer-lo utilitzar més, i sí, possiblement, sí, com ho s'he dit en castellà, en tot el respecte, contestar en català. Sí, però, senyor, sí, senyor. Sí, i això però, és una crida que hem de fer a tots. Però no en xuleria. No, no, per supost. No, perquè ara és en xuleria, tu saps, que un tant personal elevadíssim és el que contesta... un parlant castellà. Me sap mal donar-te la raó, però sí, en algun moment sí que... Ja que ho fan per confrontament, al final. És un confrontament. Sí, sí, però bueno, llavors és la crida que s'ha de fer, tal com dius, i després si un t'està intentant parlar en català en les conseqüents faltes de dicció... Exacte. No tira... Què cony has dit aquí? Jo sé, molta gent, molta gent que viu aquí, que és castellana i diu, no parlo català, perquè em fa vergonya. No, fixa-t'hi. No, senyor. Te diré algo més. Quan tu vas a Barcelona, quan nosaltres anem a Barcelona... Se'ns ho foten. Mos se'n foten de que parlem un català... Sí, sí. Pues bueno... I això fa... No, no, però aniré més allà, que ahir ho vaig parlar. De Barcelona se'n foten de nosaltres, però si tanquem el cercle, nosaltres ens en fotem de la cava. Sí, de la cava se'n foten dels Montells. Sí, però clar, bueno, i sempre ens anem fotent del qui parla una mica diferent a nosaltres. I això que fa? Sí. Que la gent reaccioni i parli castellà perquè només se'n fotran. Sí. Igual, quan nosaltres anem a Barcelona, bueno, en general jo no ho faig, però hi ha gent i ho respecta, intenta fer un esforç de parlar en barceloní. Para que no se ni fote. Para que no... Per favor, no, això sí que no. Jo penso que has de fer valdre les teves arrels. Això passa. Sí, diré més, passa fins al Parlament de Catalunya, que jo he vist diputats d'aquí del territori, i quan parlaven al ple del Parlament intentaven parlar en català de Barcelona. Sí, bueno, recordem fa anys, no?, quan van entrevistar TV3 a un pagès d'aquí d'Amposta i el van subtitular. Sí, sí, sí. Pues bueno, això... Ah, sí? Sí, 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 sí. Un veí que viu aquí a prop. Sí, sí, sí. És una falta... Que això mos ho hem de fer mirar. Sí, sí. Mos ho hem de fer mirar, no, perquè llavors, si te'n fots... És una equivocació perquè les coses, quan són naturals, quan més fluides surten. Sí. I quan vols matisar o fer alguna cosa diferent és quan llavors sí que no... Pots fer alguna patada al fem, no? No, però pues, això... Mos... Sí. Mos passa, perquè a més la gent se queda mirant, bueno... Però jo crec que passa amb tots els idiomes, no? Perquè és igual que l'andalús, sí, que bueno, i quan va a Madrid molts artistes intenten dissimular el seu accent, o... I el gallego, o el gallec, i el maño... Sí, però... Bueno, el gallec perquè ve de la llengua que ja és més cantarina, no? Perquè tenen una canció... Però que és veritat que tots els idiomes estan subdividits per dialectes i que, per desgràcia, la humanitat o els veïns som així. I no és bonic, això. I és bonic, és que lo bo és el que diem, no? És que això hauria de ser bonic i no una eina política. Ens ha faltat una mica de respecte pel que no parla. Mira, jo recordo quan a les manifestacions contra el trasbasse a Barcelona, a la plaça de la Catedral, va començar a... Vam fer jotes. I uns nandos va començar a xillar en contra de les jotes, perquè això són els maños. Inculs. I llavors, bueno, va hi haure una mica d'enfrontament perquè, escolta, tu no ets català, perquè tu saps que allà és la jota. Sí, sí. No, té que ser la sardana, què estàs dient? I està, i està. És aquest confrontament que hauríem d'allunyar-nos. Exacte, i aquesta prepotència no sé si mos ha ajudat a... No, i crec que aquí els culpables són els que han sigut. Sí. Són els polítics que han utilitzat la llengua i la cultura per a un confrontament social. Sí. I això ha fet que passi el que està passant ara mateix. I això s'ha de reconduir i hem de fer un tracte del que no és igual i parlen una llengua, parlen català una mica diferent, l'hem de respectar. I si convé ajudar. I un castellà que parla català i diu no te'n fotis, escolta. Jo tinc amics i companys que són nouvinguts d'Almeria, de Granada, bueno, i fa anys que estan aquí, però se'n donen vergonya el que dius tu i siguessin parlant en espanyol, en castellà. La meva mare parla en castellà, però insulta molt bé en català. És el primer que s'aprèn. Però, clar, llavors, jo el que faig és sempre parlar-li en català. Sempre. Alguna vegada m'escapa perquè per contestar-li me surt en castellà i tal, però,
suposo que algo se li quedarà i algo, i, ojo, i mantén tot el que parlem i tot el que diem. Llavors, pues, bueno, de mica en mica és anar, però mai, quan ell m'ha intentat respondre a mi en català, mai me n'he ris de... No, però no parlem de tu en particular, però en general... No, no, però... En general, sí, bueno, tu saps això, què passa. Però bueno, això és una crida perquè intentéssim... Exacte. Fer valdre això de dir, xec, estic parlant en un castellà parlant i que intenta parlar en català, però xec, l'ajudo i, hosti, aquesta paraula em surt, o això no ho he entès, xec, te ho repeteixo, punto, que... Sí, sí, sí. La gent... Hem de canviar... A més, aquests dies de debat, sent personatges que no són dubtosos de la defensa del català, que estan dient en aquesta línia, dir, escolta, hem de fer un esforç, que algo no han fet prou bé per a que això s'ampliï. Falta autocrítica. Ojo, sí. Autocrítica. Més, aquí hi ha hagut un tema que, bueno, per tema laboral, pues, ha tingut que vindre molta gent emigrant, de bueno, i els que més a gust se troben quan venen aquí a Espanya, pues, són la gent de parlar del castellà, pues, sud-americans. I, bueno, la pregunta és, aquesta gent s'han interessat en aprendre algo de català? Molta gent, segur que sí, segur, inclús romanesos, que estos trobo que tenen més facilitat. Sí que se'ls va agafar molt ràpid l'idioma. Sí, sí, en aprendre'l. I però hi ha moltíssima gent que es tanca en banda i punt, i llavors tu vas a una cerveseria, bueno, tal, no t'entiendo, ostres, bueno. Jack, fa temps que estàs per aquí, Jack, me podries entendre almenys, no? No, però també hi ha gent que mos entén i com te contesta en castellà sense donar-te en compte, tu sí, te passes al castellà, que li podies seguir. Jo conec un metge que fa anys que està aquí, que ell el català no parla, però l'entén perfectament, i quan li parles sense donar-te en compte passes al castellà, tu canvies, i té que ser ell qui digui, no, xec, bueno, mos hem de posar el xip de nosaltres, sí, seguir en la exacte, i si no ho entens, doncs, bueno, te ho repeteixo i te ho... Seguir en respecte, però seguir. Respecte, sobretot però, el respecte és lo que però, més... Però parlar en català perquè la gent se va i que... Ara, deixem de fer tot un... El que deies tu abans, mos hem de fer mirar que hi ha hagut un impàs aquí, dis-li procés, dis-li persecució, dis-li el que vulgues, que la cosa s'ha desinflat. Hem confrontat la lluita per la llengua, per lluita i social, jo, i no tindria que ser. Jordi, te torno a repetir i penso, el català va arribar en uns nivells pues, que estaven prou bé, i això penso que va assustar a la resta de territori, de bueno, jo crec que que no van sortir uns partits polítics a ficar l'ull en aquest tema, sí, ha començat a anar... I això ho van fer veure, ho van explicar a Madrid, i llavors des d'aquí... I a Madrid se van frotar les mans, uns partits polítics de Madrid se van frotar les mans, perquè aquí tinc tema per... A partir d'aquí van aquí a les... Així dividiremos más i vencerem. Així és, així es tracta això. Per sort, este partit més anticatalà, entre cometes, s'està diluint. Doncs bueno, el que he dit abans, que... Però sí, així els hi ha anat, no? Però des d'aquí hem de fer un esforç. Sobretot aquí. Hem de fer un esforç de com tractar bé el tema del català perquè m'ho sortigués. Ja hem acabat, Jordi? Ja hem acabat. Per favor. És que a mi el temps passa més ràpid, eh? Que... I no té abuela. Pepe Damaso, Josep Maria Simó, moltes gràcies, ha sigut un plaer. Gràcies. Doncs no fa falta agafar el paraigües de moment, eh? De moment està bé. Bueno. Que passi molt bon dia. Vale, adéu. Adéu.